Nosaltres, fills de la paraula viva i bohemis de la llum del nord, aixecam la veu per proclamar l'arribada d'una nova era. Avui, encesos per l'esperit de la fada verda, desterrem la grisor de les ànimes dòcils i celebrem el triomf de l'art per damunt de l'avorriment burgès. Exaltem la bohèmia de Santiago Rusiñol, incendi de les nits i tempesta dels cors, on la passió crida i l'ànima s'enlaura, lliure d'imposicions i cadenes. Defensem la paraula viva de Joan Maragall, ardent i accelerada, que brolla com un riu esvalotat, lluny de la freda correcció dels gramàtics. Enaltim la llengua mascle de Víctor Cotelà, dura i vibrant, com el martelleix dels ferros, tempesta en la boca dels profetes i udol dels poetes embriacs. Reverenciem la fada verda, musa d'audàcia i de viu, que ens ensenya a veure més enllà del verd de la rutina i l'hipocresia. Abracem les ciutats d'Antoni Gaudí, Puigdec i Cadafalls, Domènech i Muntaner. Ciutat orgànica i compulsa, petegant com el ritme de les màquines i les ombres dels panels, on l'amor i la tragèdia descenen en un carnaval perpetu. Rebutgem la literatura pansida i el vers domèstic. La nostra ploma és una daga, un llampec, un crit enmig del vent. Som fills de la tempesta i hereus del foc. Encendrem la nit amb l'aurora d'un nou llenguatge. Visca l'art, visca la paraula lliure, visca el modernisme indomable. Visca!